Amics i amigues, el vi blanc del mes de febrer ja ens arriba un blanc de l'anyada de 2025. Ara a la botiga a poc ja arriben les noves anyades. Això és un vi blanc jove de la Conca de Barberà, del celler Josep Foraster, que molts coneixereu, que hem fet ja algun vi al Club del Celler i que a la botiga tenim diversos dels seus vins perquè ens agrada molt aquest celler. Això és un vi jove de la raïm Macabeu, un vi que no ha passat per criança, que busca frescor, busca petita sensació mica fruitada però molt sutil, un vi per prendre fresa a nevera, per menjar doncs, des d'una pasta, un peix, un sushi si voleu, ara que està tan de moda el tema dels sushis, el meu fill tot el dia demana sushis. Què més? És ecològic. Aquest celler, com molt sabeu que treballa la major part de la referència, si no tot, amb ecològic. I res, és un vi que penso que és un vi agradable per qualsevol moment d'aquests informals d'obrir una ampolla, d'acord? I res, com sempre, esperar que us agradi i ja em dieu.